Nit 2. Duniasat demanà a la seva germana que continués la història del comerciant i el geni. Amb molt de gust, si el rei m'ho permet, respongué ella. El rei l'encoratjà a fer-ho i Scheherazade va continuar amb aquestes paraules. M'han explicat, majestat, que el geni escoltava la història bocabadat. Rei dels genis, tot això va passar, prosseguí l'amo de la gasela, mentre la meva cosina s'ho mirava i m'animava a matar el vedell, amb el pretext que estava prou gras per a fer el sacrifici, jo no ho vaig fer. L'endemà, durant una estoneta que em vaig asseure a reposar, se'm va presentar el pastor. Senyor, porto una notícia que us alegrarà. I doncs, què esperes? Vinga, parla! Mireu, jo tinc una filla que de petita va aprendre màgia. Ahir, quan anava a tornar el vedell a la pleta amb l'altre bestiar, vaig aprofitar per entrar a saludar-la. Ella es va mirar el vedell i, tapant-se la cara, es va posar a plorar i a riure al mateix temps. Pare, veig que m'heu perdut el respecte, ja que deixeu entrar homes forasters a casa. Homes forasters? On són? I per què rius i plores alhora? Aquest vedell que porteu és el fill del nostre senyor, el comerciant. Heu de saber, pare, que a ell i a la seva mare els van embruixar i l'esposa del mercader és qui ho va fer. Per això reia. La raó del meu plor és que vos heu degollat la seva mare. Jo no m'ho podia acabar de creure, continua el pastor, i tan bon punt ha puntejat el dia us ho he vingut a explicar. L'amo de la gasela continua la seva història dient: ja et pots imaginar, Jenny, amb quina joia vaig rebre les paraules del pastor. Va ser tanta la meva alegria que semblava embriac d'eufòria. Sense esperar més, ens en vam anar tots dos cap a casa seva. La filla del pastor em va besar la mà i em convidà a entrar. El vedell se m'acostà i es rebolcà davant meu com ho havia fet el dia anterior. Aleshores vaig preguntar a la filla del pastor: «És veritat això que dius d'aquest vedell?» «Sí», respongué ella, «és el vostre fill. Si el desencantes, et donaré tot el bestiar i totes les riqueses que tinc sota la custòdia del teu pare. Els diners no m'interessen, però sí que us posaré dues condicions. La primera és que em caseu amb ell i la segona és que pugui encantar i empresonar qui va fer l'encanteri, perquè si no és així, enlloc no podré estar segura de la màgia de la teva dona. El casament és cosa feta, i pel que fa a la meva dona ja pots disposar de la seva sang. La noia, tot just sentir les meves paraules, va agafar una tassa, la va omplir d'aigua i mentre l'anava espargint sobre el vedell, pronuncià aquest conjur. Si Déu et va crear vedell, continua sent vedell, però si estàs embruixat, que Déu, alabat sia, et retorni la forma primitiva. Aleshores, el vedell es va estremir i es va tornar altre cop persona. Fill meu, vaig exclamar llançant-me-li al coll. Podem donar gràcies a Déu que ha volgut que hi hagués algú per salvar-te i per fer que la veritat sortís a la llum. Poc després vaig casar el meu fill amb la filla del pastor i ella embruixà la meva cosina, la va convertir en aquesta gasela que porto amb mi. Tot passat per aquí, he vist aquest pobre mercader i li he preguntat què feia. Quan m'ho ha explicat, he decidit quedar-me a veure com acaba tot i aquesta és la meva història. Doncs he de confessar que és realment extraordinària, exclamà el geni. Et concedeixo un terç de la meva sang. Aleshores s'acostà al xeic que duia els dos gossos llebrers i va començar així.